Aquí tenim l'últim vídeo, l'objectiu 4 del bronzidor. Es tracta de buscar a la pàgina web que us he passat una cançó de les que vulgueu vosaltres. Jo n'he triat una perquè m'ha recordat quan jo era molt petit i no sé si sabreu quin és, esclar, però bueno, és una melodia bastant famosa. Connectem. L'heu reconeguda? És la Pantera Rosa, uns dibuixos que es feien per allà molt enrere del segle passat. Proveu les que vulgueu, com he dit abans en el vídeo anterior, n'hi ha que estan molt aconseguides com aquesta i n'hi ha que no tant. Aneu provant i busqueu.